Senyor Casabó. Sí, moltes gràcies. Aquest mateix ple va aprovar ja el mes d'octubre una proposta presentada pel Partit Popular, com havíem dit abans, s'havia estat treballant des de mesos abans per a impulsar les ajudes promeses al sector de l'oci nocturn. Avui, per fi, es fa efectiva aquesta modificació de crèdit amb 50.000 euros per a un dels sectors, com s'ha dit, més afectats per aquesta pandèmia, ja que porta pràcticament un any sense poder obrir els seus locals. Ara pensem que és el moment de donar aquesta mateixa resposta a un altre sector colpejat per les restriccions imposades per les administracions i que va també molt lligat al de l'oci nocturn, com és el sector de l'hostaleria. Des del Partit Popular venim reclamant des del mes d'abril ajudes directes per a un sector que ha estat sempre en el punt de mira de les restriccions del govern de Ximo Puig. Els bars, restaurants, cafeteries de Vila-real han vist com la setmana passada se'ls obligava a tancar els seus negocis per segona vegada durant aquesta pandèmia i per això m'agradaria donar-los veu també avui en aquest plenari. Entre el primer tancament al mes de març i aquest del mes de gener, mesures i restriccions constants que anaven reduint els seus ingressos. Des del sector s'apunta a pèrdues de prop del 70% respecte a l'any anterior, mentre els gastos no han parat. Lloguers, contribució amb una pujada del 10%, quota d'autònoms amb una nova pujada que és 2021, IRPF, factura de la llum amb nou increment, subministraments, o els gastos que han hagut de fer front per adaptar els seus locals a les mesures i restriccions que anava posant el govern o la Generalitat Valenciana per acabar després tancant-los. El PP de Vila-real porta reclamant en solitari en aquest ple des del mes d'abril ajudes directes per a aquest sector, per al sector de l'hostaleria. Primer, l'equip de govern, el Partit Socialista i Podemos, es van oposar frontalment a aquest tipus d'ajudes i inclús les van ridiculitzar quan molts altres ajuntaments del voltant no van esperar a que actuara la Generalitat, com sempre tard, i va donar una resposta a les necessitats que tenien els seus veïns. Ens alegrem del canvi de criteri, almenys de moment, per les que fa les ajudes de l'oci nocturn. És cert que hem impulsat algunes mesures interessants, com l'exempció del pagament de la taxa de terrasses i ocupació de via pública, i ara s'estudia també una altra proposta feta pel Partit Popular i que tenen vostès damunt la taula des del mes de maig, com és la bonificació de l'IBI per al sector de l'hostaleria o el comerç. En el pròxim punt de l'ordre del dia signarem tots els grups una declaració institucional de suport a aquest sector, però aquesta declaració servirà de poc si no ve acompanyada d'ajudes directes per part de l'Ajuntament. No sols ho diu el Partit Popular, sinó també ho diuen els veïns i veïnes de la nostra ciutat que amb tant d'esforç i dedicació han tret endavant durant aquests anys els seus negocis, sent motor econòmic i també dinamitzador de la nostra ciutat. La gent del sector jo crec que ha actuat amb molta responsabilitat. No van vindre el primer dia que se'ls va tancar els seus locals a concentrar-se en perols a la porta de l'Ajuntament, o fan ara que ja no poden més, ara que la situació és límit. I és una llàstima que hagin arribat a aquest punt. He pogut parlar amb molts d'ells aquests últims mesos, sé que s'han reinventat, que han tret forces d'on no hi havia per mantenir la il·lusió que els caracteritza i per seguir intentant treure endavant un negoci que tant d'esforç els ha costat alçar. Però ara la situació és ja desesperant. Un sector que ha estat sempre al costat de l'Ajuntament quan aquest ha necessitat de la seva ajuda per impulsar diferents campanyes de promoció de la ciutat i que ara és aquest mateix sector el que reclama a l'administració més propera la seva ajuda, ja que el que se'ls ha oferit ho consideren insuficient. Cal una resposta de manera urgent, ja que els nostres veïns no poden esperar més i així tenen de nou estesa la mà del Partit Popular per a oferir-los aquesta resposta que necessiten. Moltes gràcies.